Fa unes setmanes vaig rebre un missatge privat d'Instagram Espanya, dient-me que havien descobert la meva galeria, que els hi encantava i que, si a mi em semblava bé, volien escriure un petit article sobre el que jo feia a Instagram. Si ets usuari d'Instagram de temps, home, que t'escrigui Instagram, doncs no sé. És com ser catòlic practicant i que t'escrigui el papa dient, noi, que bé que ho fas, no? Fa una il·lusió increïble veure-te'n allà publicat, però tampoc no va tenir una gran repercussió. La cosa és que al cap de dues setmanes rebo un missatge privat d'Instagram, no Espanya, sinó Instagram Món, dient que m'han afegit a el que ells en diuen la llista d'usuaris suggerits. La conseqüència de ser afegit en aquesta llista, d'entrada, és que guanya 150 seguidors nous cada hora. Això vol dir que guanyes entre 3 i 5.000 seguidors nous cada dia. D'entrada és molt trasbalsador. Has de desconnectar pràcticament l'aplicació perquè l'apartat de notificacions no para. Perds el control totalment del que passa en el teu Instagram. Si el telèfon ja anava boig, de cop i volta se'm torna encara més boig, les notificacions de Twitter se'm tornen boges, no entenc què passa, miro i me n'adono que Instagram Món, amb 90 milions de seguidors, ha penjat una altra foto meva, diferent de la d'Instagram Espanya, amb la mateixa entrevista, però traduïda en anglès. I això sí que és una cosa que no oblidaré. O sigui, vaig estar fent un càlcul i la foto que Instagram penja, la teva foto que penja, guanyava 6.000 likes cada minut. Jo ara faré més feines en fotografia a nivell professional que no feia. Una de les primeres conseqüències és que hi ha una agència molt gran de fotografia a Anglaterra que m'ha demanat que els enviï fotos per tenir-les en el seu banc d'imatges i vendre-les. M'estan arribant ofertes de coses a nivell professional que ara he de valorar doncs què faig, perquè jo en realitat tinc un taller de joieria i la meva part principal de la meva vida professional està en fer joies, no? Sí que és veritat que a mi això em fa molta il·lusió i m'agrada molt perquè poder-me guanyar la vida també fent fotografies és com un somni i per tant ho aprofitaré. Són d'aquelles coses que són curioses, que dius, per què jo? Doncs no ho sé.